Em trobo a Alimentària. És un altre congrés, una altra feina. Aquí hi ha un lío de gent important. Bueno, el que tinc que trobar són les escales per pujar, perquè ja he acabat la conferència, he menjat una miqueta i me'n vaig cap a casa a preparar la feina de demà, que també està Alimentària. Bueno, doncs aquesta és la meva feina, anar d'un lloc a l'altre.